Tota la zona del nord està controlada per l'Estat Islàmic. He vist com l'Estat Islàmic matava gent. Aquesta és l'entrada al camp de desplaçats de Debaga, on cada dia arriben aproximadament de 300 a 500 persones. En el mateix moment que van matar el meu fill, també em van matar a mi. Em vaig veure obligada a amagar-me a casa durant 6 mesos fins que vaig poder escapar de la zona. El món és avui un lloc pitjor per als nens. 50 milions d'infants han hagut d'abandonar casa seva per violència o per pobresa. Una xifra que s'ha duplicat en tan sols 10 anys. I si hi ha un país on ser menor comporta un risc extrem, aquest és l'Iraq. Me'n vaig a l'Iraq, un país trinxat per les guerres i on un de cada 3 nens viu en situació de risc. Hi vaig amb UNICEF, que m'ajudarà a conèixer la situació sobre el terreny i també a veure la feina imprescindible que hi fan. Les condicions de vida a l'Iraq s'han deteriorat fins a l'extrem en els últims 2 anys. La irrupció de l'Estat Islàmic ha provocat una crisi de refugiats sense precedents. Només aterrar sento els tambors de guerra. Helicòpters sobrevolant la zona, controls exhaustius de seguretat, hi ha operacions militars en marxa a molt pocs quilòmetres d'aquí. Primer contacte amb l'Iraq, aeroport d'Irbil, capital del Kurdistan. A 80 quilòmetres, l'Estat Islàmic. A l'entorn, centenars de milers de persones entre refugiats i desplaçats. Ens esperen. Abans de començar la ruta, UNICEF em cita a la base de les Nacions Unides per donar-me instruccions. Ben mirat, és gairebé un miracle que pugui ser aquí. M'adverteixen que tan bon punt comencin els combats, hauran de suspendre la visita als camps i m'hauran de tancar a l'hotel si no em poden garantir la seguretat. La seu de l'ONU és una fortalesa blindada i està prohibit fins i tot gravar l'accés a l'edifici. Em trobo amb la Quima, coordinadora d'UNICEF a Catalunya, i el Salman, un noi iraquià que m'hi acompanyarà i que serà imprescindible durant tot el viatge. En un dels despatxos ens espera el màxim responsable de l'agència en aquesta zona. Em diu que només ens pot atendre uns minuts. Estan desbordats. De fet, s'estan preparant per l'ofensiva de Mossul que provocarà una nova crisi humanitària també sense precedents. En aquests moments, en algun altre despatx del país, hi ha generals dissenyant l'estratègia militar contra l'Estat Islàmic sobre un mapa exactament igual que aquest. En la primera operació d'emergència, creiem que hi haurà uns 200.000 refugiats. Però el conjunt de l'operació podria afectar 2,5 milions de persones. La meitat dels desplaçats que fugen són nens. I molts d'ells han experimentat el conflicte. Han vist combats, han patit bombardejos, han conegut la mort i en molts casos estan traumatitzats. Nosaltres ens assegurem que quan arribin aquí trobin una acollida fàcil i un entorn pacífic. En això
UNICEF posa gran part dels esforços. Però això no és fàcil. No és gens fàcil. És una feina que costa molts diners i molts recursos humans. En tinc prou allunyant-me 10 minuts, només 10 minuts de la ciutat, per topar-me cara a cara amb la realitat desesperant que en Maulid m'acaba de descriure. Campaments habilitats enmig del no-res, núvols de pols irritant aixecats per la sorra del desert, tendes provisionals que faciliten un mínim refugi. I en cada barraca una fotografia ampliada del drama. Criatures innocents que no podran oblidar la barbàrie que han patit. Decapitació pública del pare, assassinat de la família, bombes, bales impactant a les parets de casa, saquejos, en definitiva, brutalitat sense límits. Camp de Baharka va ser construït el 2013 per acollir les famílies sirianes que fugien de la guerra. 3 anys després s'ha convertit en aquest camp de barraquisme que acull més de 1.000 famílies iraquianes que fugen de l'estat islàmic. Vagi on vagi, el Salman no se separa de mi. És el traductor que m'ha facilitat UNICEF. És kurdo-iraquià i també es va haver de refugiar quan era petit. Té un tacte i una sensibilitat únics per parlar amb aquests infants. Liman té només 10 anys i ja en fa 2 que viu amb l'àvia en aquest camp. El pare va ser assassinat per l'estat islàmic. A la mare la van obligar a tornar-se a casar a Mossul. M'agradaria parlar una estona amb tu perquè puguis explicar-me la teva història. Anava a l'escola i feia segon quan va arribar l'estat islàmic. Vivíem a Mossul i vam haver de marxar a Bagdad. Després vam venir aquí al camp. Què recordes de Mossul? Recordo que teníem molta por quan Daesh va arribar a la ciutat. El meu pare era policia i... Era policia. El meu pare era policia i ells el van matar. Espero tornar-hi. M'encantaria tornar a casa. Assegut amb Liman i la seva àvia tinc sensació d'asfíxia. No només perquè l'espai és reduït, petit, sinó per la duresa del seu relat. La seva lucidesa és colpidora i és impossible no emocionar-s'hi. En el mateix moment que van matar el meu fill, també em van matar a mi. Alguns, com aquestes dones valentes, ho expliquen. D'altres callen. Però tots, absolutament tots, pateixen. L'àvia comparteix amb nosaltres el petit tresor que porta al pit embolicat en plàstics. L'única fotografia que conserva del seu fill, ara ja assassinat. Té la veu trencada i la mirada abatuda. Quan acabem, se la torna a guardar amb la mateixa delicadesa amb què l'havia tret. No tindria més motius per viure si no fos perquè ha de cuidar d'una neta preciosa que té una vida sencera al davant, tot i la precarietat que l'envolta. T'agradaria seguir estudiant? Sí, si Déu vol, vull ser professora. Ah, professora! T'agraden els nens? Així viuen milers de nens i nenes en aquests moments a l'Iraq. Descalços, en barraques enmig del no-res, amb seqüeles i amb traumes que arrossegaran per sempre més. Vides completament aturades. Tot plegat, desolador. I això que el viatge tot just acaba de començar. Anem cap a Acre, que és al nord de l'Iraq. Està a 1 hora i mitja aproximadament d'Erbil. I no és un campament a l'ús, perquè va ser una antiga presó de Saddam Hussein que abans havia estat una fortalesa que sembla que utilitzaven tots els que feien la ruta de la seda. Aquests llocs habituals hi ha en totes aquestes àrees del Kurdistan. Checkpoint? Checkpoint, perdona. Passagem aqui na minha baixa.
ens hem hagut de treure les ulleres perquè cada vegada que passem un checkpoint, i en portem 3, se'ns ha d'identificar. No sé exactament comparats amb què, perquè tampoc no tenen la nostra fotografia, ni ens demanen el passaport. En qualsevol cas, les mesures de seguretat són extremes. 2 hores de trajecte pel desert iraquià. L'aridesa i la pols també seran una constant durant tot el trajecte. Anem resseguint les muntanyes del Kurdistan. Fa 3 anys, unes 300 famílies sirianes les van creuar a peu fugint de la guerra. Vaig a veure com viuen. Els habitants de la zona recorden que la fortalesa era també una presó tètrica. Avui, la duresa dels seus murs contrasta amb el color dels dibuixos que hi han pintat els nens. Hi, hey you, Joseph. From UNICEF. Thank you so much. Nice to meet you. M'esperen per veure com és una escola en un camp de refugiats. La falta d'educació és un dels problemes més greus que afronten aquestes criatures. Som a Acre, aquest és el camp de refugiats sirians, kurds sirians, i ara ens volen ensenyar l'escola, una escola que UNICEF està potenciant i on realment estan intentant la integració de totes les criatures que han arribat aquí. Són més d'1,5 miler de persones, són unes 260 famílies i famílies que es van reproduint. Per tant, l'escola té un paper molt important en la integració i en la formació de totes aquestes criatures. Quants nens hi ha en aquesta escola? Estem parlant d'uns 500 alumnes. Avui és el primer dia de classe i veurem exactament com... Així és que avui és el primer dia de classe. Sí, és el primer dia. Sí. Avui podreu veure com els alumnes reben el material i les motxilles d'UNICEF. I, a més, acabem de remodelar l'escola. Els contractistes acaben de marxar i podem veure l'escola neta. De fet, no hi ha espai suficient a l'escola i, per això, hem d'organitzar un segon torn a la tarda. Hey, how are you? Ei, com estàs? This is a new bag. És nova la motxilla. Messi. The crack. Motxilles, llibretes, bolígrafs... UNICEF ha escolaritzat 700.000 nens aquest 2016 i ha construït 45 escoles noves com aquesta. La majoria d'aquests infants han perdut un any de classes de mitjana. Que puguin tornar a l'escola és per ells tan important i necessari com l'assistència sanitària o el menjar. D'on ets? Barcelona. Jo sóc de Barcelona. Saps on és Barcelona? Barcelona, Messi. Messi, coneixes Messi? Barcelona és la meva ciutat. Però, tot i els esforços d'UNICEF, a l'Iraq encara hi ha més de 3 milions de nens que no poden anar a classe. Una situació lamentable en un país que, tot i les guerres constants, el 2014 havia aconseguit escolaritzar el 100% dels seus infants. Què tal? Com estàs? Després de l'escola tornen a casa, és a dir, al camp. I jo torno amb ells. No deixa de sorprendre amb l'hospitalitat d'aquests països. No importen les penúries que hagin viscut, perquè acollir l'estranger sempre és una prioritat. Cada família que visito em convida a prendre el te. Alguns d'aquests homes han aconseguit una feina fora del camp, d'altres, en canvi, es passen el dia fumant, bevent, badant. Les dones, tancades a casa, són les que fan la feina. Els nens juguen. Aquests nens que abans ens hem trobat a l'escola ara estan jugant a la plaça central d'aquesta fortalesa, la d'Acre. És un camp de refugiats estable de kurds sirians. Han convertit el que havia estat una caserna en època de Saddam Hussein en diversos pisos, petits apartaments, que dona a unes 250 famílies una certa intimitat. Entrem en una d'aquestes cel·les amb el Murat i amb el seu germà bessó. Tenen 8 anys i, com tots els nens del món, no escapen del suplici d'haver de fer els deures quan arriben a casa. Això sí, avui estrenen llibreta i llapis i això sempre fa il·lusió. Em dic Murat, tinc 8 anys i faig tercer. Estudiem àrab, kurd i anglès a l'escola.
També ens hem de rentar les mans, perquè si no la professora s'enfada. Cada dia toquem moltes coses, joguines i també el terra. Per això ens hem de rentar les mans. Quan torno de l'escola, papa, em deixes la càmera? Faig fotos. Vull ser fotògraf, sí. Aquest sóc jo, i el meu germà i la meva germana. I aquí el meu pare i el meu germà. I aquí el meu germà. El Murat vol ser fotògraf. En col·laboració amb un professional turc, UNICEF li va facilitar una càmera i ell es dedica a documentar la vida al camp. Tant de bo pugui complir el seu somni, però jo no puc evitar pensar que ho té molt difícil. Que la injustícia els ha atrapat aquí per sempre. Ara bé, si tenen una mínima opció de sortir-se'n, aquesta passa, sens dubte, perquè puguin seguir anant a l'escola. I jo només espero que algun d'ells faci vol que reclama aquesta pintada, que un dia els seus somnis i la seva realitat coincideixin. Tenint en compte, però, quina és la situació a Síria, marxo amb la sensació que aquí i així s'hi hauran de passar molt de temps. La ciutat d'Irbil té 500.000 habitants i la regió del Kurdistan 5 milions. Però en els últims 2 anys, només 2 anys, i en plena crisi econòmica, ha hagut d'assumir l'arribada de 2 milions de desplaçats. Ciutadella d'Irbil, divendres migdia, dia de pregària. El sol és de justícia. Malgrat aquesta aparent normalitat, i ara que tots els creients van a la mesquita, fora d'aquesta ciutat, els camps de refugiats i de desplaçats es multipliquen arreu. Cada dia hi arriben centenars de persones més. És el gran contrast. Contrast que podem observar si passegem pels afores de la ciutat. Una zona emergent, plena d'edificis altíssims, que, com passa en molts països àrabs, han quedat abandonats a mig construir. Havent visitat ahir el camp d'Acre, te n'adones de la feina que realment fa UNICEF sobre el terreny. Tu creus, Quima, que això és prou conegut? No el suficientment, en tenim evidències, i precisament el que calen són accions com aquestes, no? Que sigui per poder donar a conèixer quina és la situació que viu la infància, per això també per poder sensibilitzar la població de que és necessari fer contribucions, perquè el treball d'UNICEF, òbviament, es fa gràcies al suport i als recursos que aconseguim recollir en llocs com el nostre país i perquè constantment has de pensar que, per exemple, UNICEF respon a unes 250 emergències cada any, amb la qual cosa... 250 cada any? Incloses les que surten als mitjans de comunicació. Això només són les emergències. Sí, això vol dir... Després Acre és una emergència i ja fa 3 anys que estan instal·lats allà. O sigui, com diferencieu què és una emergència de què és aquella acció que després queda lamentablement enquistada? Sí, hi ha una resposta més immediata, però després hi ha un treball més a llarg termini de poder restablir aquesta atenció bàsica de lo que és i que ells puguin continuar amb la seva vida en la normalitat l'abans possible, no? Una mica és el que vam veure ahir, no? Porten 3 anys allà, han fugit d'una guerra a Síria, estan allà vivint, però vam tenir la sort també de veure el primer dia a l'escola, que això és el treball d'UNICEF, no? Intentar que tinguin, quan abans millor, l'entorn més normalitzat perquè ells puguin continuar amb la seva vida.
Mentre parlem, observem famílies de refugiats que han ocupat aquests gratacels en runa. Si us sembla, podem anar a l'interior d'aquest edifici. Com podeu veure, és un edifici que es va començar, no es va acabar. Aquí en trobaríem uns quants, a banda i banda d'aquesta gran avinguda. No sé quantes persones hi poden viure, però podem preguntar-ho, en tot cas. Hi, sir, how are you? Baix. Es diu Hamza i viu aquí amb la seva dona i la seva filla. Són sirians de la ciutat d'Alep i fa uns mesos que es van instal·lar a l'edifici després d'un periple de 3 anys fugint de la violència. El propietari, molt generós, els permet viure sense pagar lloguer a canvi, això sí, de vigilar aquestes runes. Li demanem que ens deixi veure aquesta estructura i accedeix. La gran majoria de refugiats a l'Iraq viuen així, al marge de les ciutats i no pas en els camps. En molts casos no estan registrats i, per tant, no consten enlloc. No existeixen. Són una realitat invisible. Tota la zona del nord està controlada per l'estat islàmic i encara hi ha combats. Quan la situació millori, tornarem. Esperen que acabi la guerra. Sí, esperen que s'acabi. Viuen en un fantasma de 10 pisos, sense parets i on les escales fan de prestatges i l'única decoració són unes pintades amb esprai. Síria, i diu, i no cal afegir-hi res més. I entre tanta precarietat, la petita Aya té només 2 anyets i ha nascut lluny de casa i del seu país. És el fruit d'uns pares fugint de la guerra. La seva situació és molt pitjor que la que es viu als camps. L'Aya i els seus pares viuen fora de qualsevol control de les organitzacions humanitàries. L'any que ve complirà 3 anys, però si segueix aquí, difícilment podrà anar a l'escola. La Quima m'explica que el personal d'UNICEF recorre la ciutat per intentar localitzar i atendre aquests nens. Però tot plegat és molt complicat, perquè les famílies també es mouen constantment i sense avisar. Hands in and you shake, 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 shake. You do the hokey pokey and clap your hands. Everybody clap your hands. És evident que si la família de l'Aya visqués en un dels molts camps que hi ha a la regió, ella, si més no, podria jugar amb altres criatures. Perquè, a més de les escoles, UNICEF també té espais de lleure on distreure's, cantar, ballar, fer esport o seguir estudiant. Però, a més de jugar i d'estudiar, en aquests espais també poden rebre atenció psicològica. La unitat de protecció d'UNICEF ha atès més de 100.000 nens i nenes en tan sols un any. La majoria dels monitors també són desplaçats que viuen al camp. És el cas de la Rasha. Rasha, com estàs? Estic bé, gràcies. Tu ets desplaçada, oi? Sí, exacte. Soc desplaçada. Què et va passar? Jo treballava en un camp de refugiats a la frontera entre Síria i Iraq. I com sabeu, va arribar l'estat islàmic i la situació es va complicar moltíssim. Em vaig veure obligada a amagar-me a casa durant 6 mesos fins que vaig poder escapar de la zona. Vaig anar primer a Bagdad i després aquí, a Erbil. Aquí vaig començar a treballar per UNICEF. Faig projectes per als nens, per a donar suport als que fugen de les zones controlades per l'estat islàmic. Molts d'ells fa temps que no van a l'escola i han perdut les seves cases i les seves famílies. Els nens que arriben necessiten divertir-se, necessiten jugar, perquè aquí no tenen res. Necessiten fer activitats per deixar anar tota l'energia. Estan sols i tenen molts problemes. Pateixen hiperactivitat, per exemple.
i alguns no estan bé aquí perquè voldrien tornar a casa. Nosaltres estem amb ells i intentem que estiguin còmodes i intentem parlar amb ells. Tots aquests nens han fugit de la guerra. Sí, tots són nens que fugen de la guerra. Oh, that's right. Congratulations. L'enhorabona. Què és això? شنو هذا؟ هاي مثل مو فار مثل يعني مكان عالي مثل هذا جواته ماي. Diu que ha construït una ciutat elevada i a sota els nens poden jugar a l'aigua. És com un parc infantil. És molt bonic, realment bonic. It's very nice. Moltes gràcies, diu. Gràcies a tu. L'espai de lleure s'ha convertit en la gran atracció. Tots hi volen passar la tarda sencera, però en són tants que no hi caben tots alhora i han de fer torns. Els que han d'esperar, mentrestant, desesperen. Encara és més trist el que han de suportar algunes nenes quan són adolescents. Les famílies generalment són tan conservadores que no volen que es barregin amb els nois. Per això les treuen de l'escola o, el que és pitjor, les obliguen a casar-se. Per protegir-les, UNICEF els ofereix activitats específiques que puguin fer soles. La presència de la càmera les incomoda, però accepten parlar uns minuts amb mi perquè volen que es conegui la realitat del país i, sobretot, el patiment de les seves famílies. Visc amb el meu pare i la meva mare, però la nostra família encara està a Mossul. A vegades parlem amb ells, ens diuen que ho estan passant molt malament. Hi ha bombardejos, no hi ha menjar i no poden sortir de la ciutat. Que s'amaguin de la càmera no és ni per una qüestió de religió ni de vergonya, sinó per la por de les possibles represàlies dels jihadistes contra els seus familiars en cas que les identifiquessin. Quan deixem de gravar, però, una d'elles se m'acosta i em dóna les gràcies per poder explicar la seva situació. Li pregunto l'edat i em diu que en té 17. I he de dissimular de tan envellida que la veig. Camp de refugiats de Harsham, a ple Irbil. La ciutat està creixent per tota aquella banda. La prova la tenim en aquells apartaments que encara no s'han acabat, que serà suposadament per gent benestant, que des de la finestra podran veure aquesta altra realitat. També aquests nois estan construint alguna cosa, senzillament la seva supervivència. Més contrast impossible. Ara us ensenyaré on vivim al camp. Aquest és el nostre lavabo. Aquí també rentem la roba manualment amb aquesta rentadora. Aquí és on guardem les sabates i al darrere tenim el magatzem que serveix de rebost. Aquesta és la nostra cuina. Aquí és on cuinem i guardem les olles. Aquest és el menjar que tenim avui.
Aquí podeu veure el meu pare i la meva mare. Ara passem per la sala d'estar. Podeu veure la nostra habitació. Aquí és on dormim i també fem els deures. Aquesta és l'altra habitació on hi dormen els meus germans. Podeu veure que ells estan dormint aquí. Aquesta habitació serveix també per rebre els convidats. Em dic Musa, tinc 3 germans i 2 germanes i vivim en aquesta tenda amb els nostres pares. Abans vivíem a Xangal. Anàvem a l'escola i podíem jugar al carrer. Tot anava bé i estava molt bé. Però una tarda ens van dir que arribava l'estat islàmic i vam haver de marxar a amagar-nos a les muntanyes. Vam caminar 2 dies sense dormir per arribar a les muntanyes. I allà la gent dormia al terra, no teníem res. He vist com l'estat islàmic matava gent, però ara no tinc por perquè aquí al camp estem segurs. Aquí no hi ha l'estat islàmic. Ara no em deixen sortir del camp. Espero poder sortir un dia. Hi ha un estadi a fora i els grans surten i van allà a jugar a futbol. De moment s'ha de conformar amb això. Un descampat a tocar de la tanca del camp. Amb una samarreta del Barça, sí, però sense sabatilles. Tot i que no està prohibit sortir, el recinte només té una porta d'entrada i tot el perímetre està protegit per una tanca filada. Sembla que els que hi viuen hagin sortit del foc de la guerra per anar a caure a unes brases que tenen forma de camp de concentració. Des de fa 2 anys aquí viuen 1.500 persones. Sí, m'han explicat de què fugen, però hi ha algunes preguntes de difícil resposta. L'horror que han patit, l'abast de la violència que els ha obligat a fugir de casa i el drama que ha de suposar mirar els seus fills i no saber quin futur els espera. En aquests moments, més de 3,5 milions de persones fugen de la violència a l'Iraq. Però l'ofensiva contra l'estat islàmic a Mosul està provocant un èxode massiu d'1 milió de persones més. Al Kurdistan hi ha uns 60 camps de desplaçats i tot i estar completament desbordats, segueixen arribant-hi famílies. Debaga és un dels més grans. És a només 30 quilòmetres del front de guerra. Ens estem acostant a Debaga i no sé què m'impressiona més, si les enormes dimensions del camp o les columnes de fum a l'horitzó que recorden la proximitat dels combats. Aquesta és l'entrada al camp de desplaçats de Debaga, on cada dia arriben aproximadament de 300 a 500 persones. Es va construir per 5.000 i ara en són més de 30.000. Impressionant. El paisatge és desolador, dramàtic. Un doble filat separa els homes de les seves famílies. Tots hi acaben d'arribar i esperen per ser identificats per motius de seguretat. Aquí, tancats, s'hi poden passar dies o vés a saber si setmanes. Cal assegurar-se que no són terroristes, perquè ningú vol ni imaginar-se un possible atac dins del camp. Aquestes famílies han estat 2 anys sotmesos al terror de l'estat islàmic. Després de travessar terra de ningú, camps de mines i el foc creuat entre els jihadistes i els exèrcits iraquià i kurd,
arriben aquí sense res. Amb els homes tancats, les dones i els més joves fan cua per rebre aliments i productes bàsics. Aquestes caixes formen part de l'anomenat mecanisme de resposta ràpida. En només un any, UNICEF n'ha repartit més de 100.000 per a 600.000 persones. Tot el que porten aquests col·laboradors de la UNICEF i també de la fundació que els ajuda és l'alimentació prevista. Sorry. Ok. Ja, aquesta senyora suposo que m'està demanant que l'atenguin, perquè tothom necessita un rebut per rebre aquesta alimentació, que és bàsica, o elements bàsics, aigua inclosa, per una família de 6-7 persones durant una setmana. Estem veient que tots porten el certificat conforme s'estan acollint a la seva condició de desplaçats, però això no el resol, de moment, el neguit que tenen per intentar adquirir o tenir o rebre aquests aliments bàsics que els permetin d'instal·lar-se i, com a mínim, poder-se alimentar. Quants sou a la teva família? Som 6. Un dels que esperen és el Sirwan. Parla una mica d'anglès i m'explica que fa 5 dies que va arribar amb la família. M'ensenya el tiquet que ha d'entregar perquè li donin un d'aquests kits. Quan l'aconsegueix, li demano que em deixi acompanyar-lo per conèixer la seva família i veure la tenda on viuen. Ell ve de Mossul, ell ve del nord, que és una de les zones en aquest moment més perilloses, on ISIS està insistint en mantenir la fortalesa i que l'exèrcit està a punt d'atacar en qualsevol moment. I el nombre de desplaçats per tots els camps i, per tant, també de persones que necessiten ajuda es va multiplicant per moments. El camp s'ha d'ampliar contínuament per atendre la llau de persones que hi arriben. Aquesta és la part més nova i l'ocupen les famílies que fa pocs dies que hi són. Algunes tendes ni tan sols estan muntades. Fins quan s'hi hauran d'estar? No ho sap ningú. Però la solidesa de les noves instal·lacions fa témer el pitjor. Ok. Veiem com té aigua i UNICEF els dona aquests aliments bàsics, no? What's this? Soap? Ok. Detergent. Xampú. Aquí veiem compreses, pasta de dents, raspall de dents. I en aquestes altres... Per tant, aquí tenen garantida la higiene per totes aquestes persones. Com a mínim durant una setmana, tovalloles. Aquí tenen calçotets, underwear, sí, calçotets, roba interior, raspalls de dents, pinta, tovalloletes d'aquestes humides. Què és això? Oh, mira, per poder-se afaitar, maquetes d'afaitar. Però això no és per tu. Sabó, també, xampú, i més detergent i crema per poder mantenir la pell mínimament hidratada en un clima molt sec, que a més aquesta contaminació altíssima que hi ha el que fa és ressecar-ho tot molt més. I aquí és on tenim galetes, 2 paquets de galetes per tota la família, i aquí tenim dàtils, una mena de paté, i hi ha diversos pots de cigrons, diversos pots de... i aquí faves, efectivament. Beans, ok? Beans, a different kind of beans, ok? Tot això és per la teva família. Ok, for how long? Quant temps pensen que s'hauran de quedar aquí? Molt temps. Molt temps. De fet, esperen que acabi la guerra. Esperem doncs, que puguin estar aquí per poc temps, però tal com està la situació, de moment sembla que és una mica difícil. Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Welcome. Desenes de nens encuriosits m'esperen fora de la tenda.
Cada cop que arribo a un lloc nou, apareixen del no-res i m'acompanyen a tot arreu. No tenen res més a fer. N'hi ha uns 18.000 en aquest camp i encara no hi ha hagut temps material de construir-los cap escola. Les seves vides estan en suspensió, com la sorra del desert que ho impregna tot. Estic acompanyant aquestes infermeres, que són les que tenen cura tant de les dones embarassades com dels bebès. 57 dones embarassades en aquest moment en aquest camp, i atenció, perquè en només 10 dies han nascut 9 criatures. En aquests moments a l'Iraq, la mortalitat infantil és altíssima. Un de cada 25 nens mor abans de fer els 5 anys. Per això, una de les grans prioritats d'UNICEF és la salut dels nadons i de les dones embarassades. Oh my God. It's beautiful, Oh, quina preciositat. Quina preciositat. Oh, I love it. Té 2 setmanes, ha nascut en aquesta mateixa tenda, i aquella és la mare que té aquesta altra criatura. Yes. Brother and sister. Oh. It's beautiful. Quina preciositat. Congratulations. Felicitats. Les infermeres, que també són desplaçades, fan el que poden. També donen alguns consells als pares, desorientats, que en aquest cas només tenen 24 i 20 anys. El més bàsic, els diuen, és la higiene i l'alimentació. Sembla una obvietat, però les condicions de vida ho fan molt difícil. Són moltes les criatures que tenen problemes de desnutrició perquè l'alimentació de la mare és precària. També és vital programar i respectar un calendari de vacunacions. És una de les grans prioritats d'UNICEF, que cada any vacuna uns 6 milions de criatures només a l'Iraq. Després de fer-li la revisió troben que està perfectament, excepte que se li obren molt les fosses nasals perquè per la calor necessita més aire i necessita respirar adequadament. Bye-bye. Bye-bye. Preciosa. Hi ha alguna cosa més trista que haver nascut en un camp de refugiats? M'impacta el contrast entre la innocència d'aquestes criatures i la duresa del món que les envolta. Em pregunto on seran d'aquí uns quants anys? Se'n sortiran? Sabran que van néixer en un entorn tan hostil? Té només 13 anys i el que explica li va passar fa tan sols un any i mig. Costa escoltar el seu relat sense enfonsar-se. Un comboi de l'exèrcit kurd trenca la monotonia del camp. Es dirigeix a Mossul per lluitar contra l'estat islàmic. Desenes de persones s'acosten a la tanca per aclamar-los, adults i nens. Els pares hi veuen les esperances de poder tornar a casa. Per als nens és l'atracció del dia. Per a tots, però, una mostra més de la presència amenaçadora però constant de la guerra. Ok. Oh, Dios. Aquests nens m'han vingut a buscar per ensenyar-me aquestes restes de bala que han trobat jugant per aquí, buscant a la sorra. Aquesta és una part de la seva realitat, la realitat de la que fugen. Una realitat que gairebé no deixa dormir el Maulid. A Debaga em retrobo amb el cap d'UNICEF a la zona. Com els tancs acaben de demostrar, els combats a Mossul són imminents i està preocupat per l'onada de refugiats que, inexorablement, arribarà. Mentre m'ensenya l'escola en construcció i les instal·lacions d'aigua potable i sanejament, la conversa va adquirir un to distès que em permet descobrir que darrere aquest alt funcionari hi ha també una història personal tràgica. M'adono que la seva vocació de servei està inspirada pel que ell mateix va patir quan era petit.
Sometimes I come to the camp like A vegades, quan vinc a un camp com aquest, faig meu el dolor que pateix aquesta gent. Jo mateix, quan tenia 7 anys, vaig haver d'abandonar el meu país. Vaig ser refugiat i entenc el que pateixen. Per això, quan alguna vegada tinc un repte molt difícil d'afrontar, això em dona més energia per fer-ho millor. I per empènyer el meu equip i els meus companys d'UNICEF per assegurar-nos que aquests nens tinguin el que es mereixen. És per això que som aquí. I look at their eyes. Jo els miro els ulls i a vegades hi veig esperança, The hope, but at sometimes però també drama. I see the drama. They are living just in Realment a aquests nens mixed viuen concept. entre la guerra i l'esperança. Si els escoltes, els nens de la seva edat no haurien d'haver patit el que han patit de cap manera. Han vist com mataven gent, han vist persones mortes, han viscut molts traumes. Per això hi hem de posar totes les nostres forces, per assegurar-nos que quan arribin al camp siguin atesos i se sentin respectats i estimats, i que tinguin les escoles que necessiten i la protecció que necessiten. La conversa amb el Maulid pren tot el sentit quan conec el Muhammad, un dels protagonistes més valents i extraordinaris. El seu testimoni és tan dolorós com inspirador. El seu cos destrossat encarna l'absurditat del conflicte, del qual les víctimes innocents sempre en són les mateixes, els nens. Jo vivia a la ciutat de Javija. Hi va haver un bombardeig contra l'estat islàmic. Van atacar amb avions i van llançar bombes on jugàvem nosaltres. I van començar a caure els cables de l'electricitat. Un dels cables em va caure a sobre i em va fer aquestes ferides. Llavors em van portar a Mossul i allà també hi havia l'estat islàmic. Ens van dir que allà no tenien tractament, que no em podrien curar. I em van tallar la mà perquè no hi havia tractaments. Després em van portar a Kirkuk i em van dir que m'havien tallat la mà per culpa de l'estat islàmic, perquè no em podien curar. Allà sí que em van donar unes medicines i ens vam quedar a la ciutat durant 3 mesos. I després vam venir aquí al camp. Teníem por perquè hi hagués més atacs, per això vam venir aquí. Té només 13 anys i el que explica li va passar fa tan sols 1 any i mig. Costa escoltar el seu relat sense enfonsar-se, però ell contagia una força que sembla sobrenatural. Repeteix constantment que no té por, cap mena de por. La bomba li va deixar seqüeles per a tota la vida, però no ha perdut ni l'energia ni les ganes de jugar. Aquí estem molt bé, estem molt segurs. Crec que no tinc res més a dir. A vegades jugo futbol, a vegades jugo bàsquet. A vegades vaig a nedar, a vegades jugo voleibol. Aquí ens van donar unes caixes i algunes joguines. I a vegades em porten a jugar amb un grup de minusvàlids. Quan sigui gran m'agradaria ser futbolista i jugar al Barcelona. Crec que no tinc res més a explicar, ja ho he dit tot. Barcelona o Real? Barcelona. El seu somriure és la derrota dels bàrbars que l'han deixat així. Els seus dibuixos planten cara a la injustícia que ha tingut la desgràcia de patir. És molt demanar que nens com el Muhammad puguin simplement tornar a jugar al carrer sense tenir por de les bombes? Són éssers humans que reclamen la mateixa dignitat que nosaltres exigim mentre ens refugiem en la nostra comoditat quotidiana. Tant se val si són refugiats o desplaçats, si tots pateixen igual. Fins quan, doncs, tolerarem que els buròcrates discuteixin aquestes minúcies o aquests matisos menors que no milloren en res la vida d'aquestes criatures? Fins quan apartarem la mirada? Fins quan farem veure que tot això no va amb nosaltres?
Aquesta és la realitat, la trista i crua realitat. Més de 30.000 persones, la meitat de les quals nens i nenes, que intenten mantenir l'esperança gràcies a organitzacions com UNICEF. Jo, però, com el poeta, tinc ganes de xisclar davant de tanta impotència. وقت ركع